jove, acompanyats pels músics de l'entitat. Bona festa major a tothom! Ens estimem la nostra ciutat, ens estimem el Prat. I ens estimem la seva festa major. La més bella i més galana. La festa major és més que un programa d'actes. De concerts, de cultura popular, d'activitats esportives, d'espectacles i de teatre. La festa major és tot això i és encara molt més. La festa major és omplir les places i els carrers. La festa major és esperit crític, sàtira i també reivindicació. La festa major és trobar-nos i abraçar-nos. És fer pinya i construir ciutat. La festa major és compartir grans esmorzars. És fer el vermut, els dinars, amb família i amics. És compartir un beure. Aquest any això no ho podem fer, perquè al Prat estem compromeses amb la lluita contra la Covid. Enguany cal que tots i totes siguem prudents. Hem fet molts esforços per contenir aquesta pandèmia. La feina feta en els darrers mesos no es pot malbaratar ara. Suspendre la festa major ha estat una decisió molt complicada, però estem convençudes de que és la millor. Ara confiem en que tothom es comporti amb prudència i responsabilitat, i us ho agraïm. L'única vacuna contra la malaltia, de moment, és actuar amb responsabilitat, mantenir la distància i la higiene. Aquest any fem ciutat, fent una cosa encara més important que la festa major, exercint solidaritat. Amb la salut pública i el personal sanitari, que treballa i investiga per vèncer la pandèmia. Amb el nostre veïnat més vulnerable. El que més ha patit un confinament que no volem que torni. Amb les treballadores que no es poden permetre una altra aturada. Amb el comerç local que no pot tornar a baixar la persiana. Enguany, per això, suspenem la festa major. I aquest any ja pot ploure. Però tornarem. Tenim moltes ganes de tornar. Tornarem a celebrar La més bella i la més galana. Tornarem a omplir les places i els carrers. Volveremos a disfrutar de los conciertos. Tornarem a córrer la cursa. Tornarem a celebrar el Gran Premi de Ciclisme. Tornarem a les exhibicions de taekwondo. Tornarem a fer la regata a la nostra platja, la platja del Prat. Tornarem a viure el toc d'inici, la diada castellera i el pratifoc. Nos volveremos a abrazar. I per poder tornar amb més força que mai, ara més que mai, Al Prat ens cuidem. Per recordar-ho, us convidem a penjar el domàs del Prat aquests dies als vostres balcons. Cuideu-vos! Cuidem-nos! Cuida't! Cuideu-vos! Cuidem-nos! Cuida't! Cuideu-vos! Cuidem-nos! Cuida't! Cuidem-nos! Cuida't! Cuidem-nos! Cuideu-vos! Cuidem-nos! Cuida't! Cuideu-vos! Cuida't! Cuideu-vos! Cuidem-nos! Cuida't! Cuideu-vos! Cuida't! Cuideu-vos! Cuida't! Cuida't! Cuideu-vos! Cuidem-nos!